Com la següent pregunta ha estat posposada, passaríem a la que s'ha demanat que es fes en aquest, últim, en aquest bloc. Per tant, seria la pregunta número 14, dirigida al director de Televisió de Catalunya sobre la paritat en els espais televisius, i la formula la diputada Natàlia Sánchez del subgrup parlamentari de la CUP, Crida Constituent. Té la paraula. Hola, gràcies, president. Bon dia a tots i a totes. S'ha parlat en diverses preguntes sobre feminisme, sobre representació, sobre el pla d'igualtat, i per tant farem un fil conductor amb les intervencions i les preguntes que ja s'han fet. Li faig una pregunta molt concreta, un parell de preguntes. Com pot explicar que sent les dones el 51% de la població, els mitjans, la proporció sigui marcadament inferior de manera continuada i persistent? I com ho pot explicar, i també com vostè, des, com a director de TV3, com analitza quines són les conseqüències d'aquesta infrarrepresentació de les dones? Quina és la seva visió? I, per tant, quines polítiques i quina direcció aplica en el mitjà públic a TV3 des d'aquesta perspectiva? I això ho faig en referència a la representativitat de dones, per exemple, en tertúlies, però també en la paritat, com ha explicat la diputada Marta Ribas fa un moment, a nivell intern, en els òrgans de govern, de direcció. Quines són les conseqüències d'aquesta infrarrepresentació i com ho explica? Per què ho explica, senyor Sanchis? Senyor Sánchez.